Este grup de joves són els quintos del 92. Ells seran els encarregats de portar al patró Sant Sebastià pels carrers del poble el pròxim mes de gener. Estan organitzant a les festes del parc diferents activitats de la mà de l'Ajuntament i el diumenge de vesprada es citaven per organitzar un campionat de birles. La veritat és que com en la Pobla no n'hi ha festers com en altres pobles, l'estiu quedava un poquet més parat. Des de l'any passat l'Ajuntament comença en els quintos del 91 a fer activitats per a poder rellençar les festes del parc i nosaltres hem decidit continuar en aquesta idea que tingui l'Ajuntament, que ens pareix també beneficiosa per a nosaltres, perquè la veritat és que des de ben prompte estem tots reunits i ens dediquem a fer les activitats que més ens agraden a tots i la veritat és que creiem que és una bona idea que esperem que d'ací en endavant continuïn en aquesta tradició perquè estaria molt interessant, la veritat. Aquesta iniciativa és una bona manera de fer participar el programa de festes a diversos col·lectius del poble. Al campionat, prop de 30 participants a les categories masculina i femenina desplegaven les seues millors qualitats per tal de demostrar qui era el millor deixant només una birla en peu. Una vesprada on s'ajuntaven la tradicionalitat d'aquest esport valencià i la joventut del poble. Una bona manera d'assegurar el futur de les birles per molts anys. És un xoc que és tradicional i volem acostar-lo a la gent jove, que també està molt bé. O sigui, és divertit, és entretingut i pot guanyar premis i no és el típic que el futbol i tot això, que tota la gent s'apunta. O sigui, és una cosa més diferent, que tota la gent també hi ha més deports a part de sempre. Un acte organitzat de forma conjunta pels quintos del 92 i el grup de xocs tradicionals, una activitat més dins d'un any que per als quintos és molt especial.